Reprenem aquest programa d'entrevistes en què estem coneixent els diferents candidats dels diferents partits que es presenten als principals ajuntaments de casa nostra de cara a aquestes eleccions del 26 de maig. Hem començat parlant amb el candidat de Ciutadans per Vila-seca. Ara ens desplacem fins a Salou. En aquest cas coneixem el candidat de Ciutadans per la capital de la Costa Daurada, el senyor Pere Lluís Huguet. Benvingut. Moltes gràcies. Comencem repassant molt breument els resultats que hi va haver en les últimes eleccions municipals a l'Ajuntament de Salou, unes eleccions municipals que va guanyar l'antiga Convergència i Unió amb 8 regidors dels 21 que hi ha a l'Ajuntament de Salou. Vostès, com a Ciutadans, van treure 4 regidors, han estat al cap de l'oposició en aquest mandat, en aquesta última legislatura, i vostè s'estrena com a candidat en aquestes eleccions de cara al 26 de maig. Quines perspectives té? Pues molt bones. Jo crec que les enquestes i la situació, si recordem fa 4 anys, Ciutadans estava començant, sobretot en l'àmbit municipal, el recorregut de Ciutadans en aquests últims 4 anys ha sigut impressionant en quant a l'increment dels seus votants, i per tant les nostres expectatives són de governar i de ser dels motors del canvi a Salou. En el context en què ens trobem, sempre diem que unes eleccions municipals són diferents, que normalment la gent, els salouencs, les salouenques, votarien més la persona, més el candidat, però en la situació en què ens trobem, amb el judici del procés en marxa, amb unes eleccions generals que hem tingut fa molt poc, el fet de que les eleccions municipals coincideixin amb unes eleccions europees, això pot incidir, pot fer que siguin unes eleccions municipals diferents? Efectivament, jo crec que les eleccions generals ha distorsionat una mica quin és el contingut normal d'un procés electoral en municipals. No? La coincidència amb les europees ja és més normal, perquè ja ha passat altres vegades i, per tant, no distorsiona tant. Però tenim uns excel·lents resultats per part de Ciutadans a les generals i, per tant, que volem també traspassar aquests excel·lents resultats a les municipals de Salou. I, a més, jo crec que també es vota el candidat per això. Hem fet una aposta importantíssima per Salou per explicar el nostre programa, quin és el contingut d'aquest programa, que volem entusiasmar i il·lusionar a la ciutadania de Salou per produir un canvi en la forma de fer política, un canvi en les estructures de la ciutat, un canvi a Salou. I aquest és aquest canvi que volem portar a l'Ajuntament de Salou. I com s'aconsegueix aquest canvi? Per què aposta Ciutadans? Dit d'una altra manera, quina és la prioritat que Ciutadans porta al programa electoral? Per nosaltres la prioritat, i ho tenim claríssim, és que hem de tallar aquesta inèrcia que s'ha produït a Salou de deteriorament del turisme, deteriorament de les infraestructures, deteriorament dels serveis bàsics als ciutadans, i per això creiem que no es pot fer, a més, en un any, ni tan sols en 4 anys. I per això el primer que fem i el primer que ens hem compromès és a fer un pla estratègic per als pròxims 10 anys. Pla estratègic que contempli un nou pla general. A Salou no hi ha projecte de ciutat. Per què no hi ha projecte? Ho pot veure qualsevol ciutadà fàcilment. El Pla General Urbà porta 105 modificacions parcials. Això vol dir que aquest pla general, que és del 2003, no hi ha un projecte de ciutat. I el que volem és un nou pla general que permeti construir una nova ciutat, un nou projecte de ciutat, contemplant també un procés de reconversió hotelera, de reconversió de les nostres infraestructures. I algo importantíssim, posar al servei dels ciutadans de Salou la capacitat dels grups parlamentaris de Ciutadans per produir aquelles modificacions legislatives per solventar el tema del transport. Que no és competència de l'Ajuntament, que és competència de la Generalitat i de l'Estat, però que han deixat els salouencs sense accés. Miri, és inconcebible que una ciutat que viu del turisme perdi la llarga distància de trens. És inconcebible. I això no ho podrem solucionar. Mentiríem si diem que ho podem solucionar en 2 anys o en 3 anys. Això són les infraestructures al Camp de Tarragona, que han sigut un desastre. Un desastre, però no produït pels actuals mandataris. Portem 20 anys d'errors amb el disseny de les infraestructures ferroviàries de Tarragona. Bueno, doncs intentem solucionar-ho de la manera que incidim amb el nostre grup parlamentari, que en aquests moments tenim un grup important, tant al Parlament Europeu, tant el Parlament espanyol com el Parlament català, que és la primera força, per influir perquè s'incloguin aquestes solucions dintre de les administracions que són les competents. M'ha posat diferents qüestions damunt la taula. Si li sembla, anem per parts. Parlava del creixement de Salou, de la necessitat de tenir un bon pla d'ordenació urbanístic, un bon pont. L'actual equip de govern està pel creixement de Salou, pel sector 04, per la zona d'Emprius. Vostès creuen en aquest projecte? No. Absolutament no. O sigui, precisament proposem un nou pla general per canviar tot això, perquè no creiem que aquest sigui el projecte. Miri,
saben que a Salou no hi ha sol perquè la indústria auxiliar del turisme s'implanti a Salou? Per què no hi ha sol? Perquè no ho ha previst l'Ajuntament. No s'ha previst amb aquest pla general del 2003, ni amb les modificacions posteriors. I saben el que significa això? Llocs de treball. Llocs de treball desestacionalitzats. Mira, si algú se li espatlla el cotxe a Salou, estem parlant d'una població de quasi 27.000 persones i quasi 300.000 persones a l'estiu. No hi ha un taller. Hi ha un taller, però no hi ha res més. No hi ha indústria auxiliar del turisme. No hi ha, l'altre dia m'ho deien uns empresaris, escolti, nosaltres necessitem un magatzem per posar les coses mentre nosaltres, per després traslladar-les a les botigues. No tenim cap lloc per poder fer un magatzem a Salou. Bueno, doncs nosaltres amb aquest nou pla general volem crear aquest sòl i a més tot un complex tecnològic d'indústria auxiliar del turisme. Per què? Perquè necessitem desestacionar. Miri, hi ha una enquesta importantíssima que va sortir fa pocs dies que Salou és dels llocs amb una renta per càpita més baixa de tot Catalunya. Per què? Perquè hi ha uns ingressos estacionalitzats amb el turisme i l'administració pública té de tindre la capacitat per intentar millorar aquests ingressos dels ciutadans i és desestacionalitzar el turisme. I això es fa creant sol per la indústria auxiliar, creant altres activitats que puguin desestacionalitzar-ho. Uh-huh. El model turístic que té actualment Salou està esgotat? Bueno, nosaltres una de les coses que amb aquest pla estratègic proposem és modificar aquest model actual, perquè creiem que no està esgotat el pla que té ara el nostre Ajuntament per el sol i platja ja el tenim. I tenim que fomentar altres tipus de turisme. Tenim que incrementar, hem d'intentar que es produeixi la reconversió hotelera, la reconversió del comerç de Salou. Per què? Perquè augmentar la qualitat del turisme no és dir Salou mola per a les xarxes socials, no és això. Incrementar la qualitat del turisme requereix mesures, i no se solucionen en un any, mesures de reconversió hotelera, del comerç. Hem d'implicar el territori. Tenim territoris aquí al costat que passen de llarg els turistes que venen a Salou. La major part dels turistes no coneixen que tenen tota la ruta del Cister, Santes Creus, Poblet, el Priorat. Bueno, doncs tot això ha d'estar a l'abast dels turistes que venen, perquè això incrementarà el nivell de qualitat del turisme. I aquest és una mica el pla que volem, aquest pla a 10 anys, aquest pla estratègic que contempli i pues, intentar vincular els altres elements del territori, la Diputació, el Patronat de Turisme de la Diputació. Té d'estar present a Salou contínuament. És la principal font de turisme de les Terres de Tarragona, amb la qual el Patronat de Turisme té de fomentar aquesta imbricació de el que és la Conca de Barberà, el que és el Priorat, amb el turisme de Salou. I serem invencibles en millorar la nostra qualitat del turisme si fem això. M'ha parlat també, abans, quan desgravàvem una mica el programa de Ciutadans a Salou, la capital de la Costa Daurada, m'ha parlat del transport, del fet això, no? que es perdin, per exemple, els trens de llarga distància. El que s'està parlant ara és de si s'ha de treure la via o no del centre de Salou. Per què apostaria? Nosaltres creiem que la via efectivament no té cap sentit que passi pel centre de Salou. El que sí que, i això hem consultat inclús amb experts, és que es tindria que mantindre el que és la plataforma per si algun dia es fa el tramvia. Uh-huh. Aquesta plataforma permet urbanitzar per damunt i permet que hi hagi el suport suficient per si es fa el tramvia. Però hi ha una cosa, i aquí és on nosaltres volem apostar fort per donar una solució. Si ara es posés en funcionament tot el procés per fer el tramvia, l'experiència, i vam estar consultant-ho, per exemple, així es va fer a Alacant, l'experiència ens diu que des de que s'inicia el procés fins que es posa en funcionament el tramvia, de 6 a 7 anys. Hem de donar una solució als ciutadans de Salou durant aquest temps? Algú ha dit alguna cosa? Algú ha fet aquestes propostes de què passarà amb la mobilitat dels salouencs fins que hi hagi un tramvia? Perquè això no se soluciona en dos dies. Bueno, doncs nosaltres el que volem és crear aquesta infraestructura. I una cosa importantíssima. Mirin, una ciutat com Salou és inconcebible, i a més amb la seva estructura, amb la dedicació al turisme, és inconcebible que no tingui un transport públic urbà que connecti des del Cap Salou al terme de Cambrils. No hi ha transport públic a Salou. Hi ha les línies interurbanes que passen per Salou i que fan aquest servei, però Salou necessita un servei públic urbà de transport i que a més sigui sostenible. Com es té de crear de nou, el farem sostenible amb autobusos elèctrics.
Per què? Pues perquè les necessitats de la ciutadania de Salou és la mobilitat. I això ens permetrà pues, solucionar una mica tot el que és l'accés al baixador de Port Aventura, el que és la connexió inclús amb l'estació de l'AVE de Cambrils, que alguna cosa tindrem que fer perquè els salouans es tenen de moure amb tren. I aquest serà una de les apostes importants dels ciutadans de Salou, crear aquest sistema de transport públic que doni cohesió a tots els barris de la ciutat. Un dels principals problemes que també té Salou és les inundacions al barri de la Salut, amb el barranc de Barenys. Hi ha un projecte que s'ha de fer ja. Se soluciona amb aquest projecte que hi ha damunt la taula? Sembla ser que tècnicament s'ha solucionat el problema. El que passa és que això em permet una altra cosa. Miri, escolti'm, i és una de les claus també de la proposta de Ciutadans. No mentir. Perquè ens queda poquet temps. No mentir. O sigui, no pot ser, miri, escolti, qualsevol advocat sap que van denunciar. Últimament, l'Ajuntament de Salou, l'alcalde, el senyor Granados, ha anunciat moltíssimes coses en pocs dies. Miri, diu que al setembre es pagaran les indemnitzacions. Qualsevol advocat sap que al setembre no es podran pagar les indemnitzacions perquè cap afectat ha rebut la notificació. Cap. És impossible que el procés que preveu la llei d'expropiació forçosa al setembre estigui complet. El que primer que hem de fer és dir la veritat. Barranc de Barenys es té d'executar el més aviat possible, però que no és amb els plaços que dic, perquè és que en aquests moments els pressupostos estan prorrogats de la Generalitat i no hi ha partida pressupostària. Tenim 40 segons, diguéssim, per resoldre les dues qüestions que plantegem a tots els candidats que passen per aquí pel plató de TAC12. Ens situem ja després de les eleccions municipals. Si Ciutadans té la possibilitat de formar govern o de governar, amb qui pactaria i amb qui no? Miri, nosaltres pactaríem amb tothom que respecti l'estat de dret. I això és importantíssim, miri. Qui ha trencat la convivència, per molt que diguin, qui ha trencat la convivència a Catalunya, nosaltres no pactarem amb ells. I per tant ja li puc dir que amb el senyor Granados no pactarem perquè és el candidat de Puigdemont a Salou. Qui ha presentat la seva candidatura és el PDeCAT, per molt que ho amagui. I per tant amb el senyor Granados no pactarem. Pactarem amb qualsevol grup polític que estigui disposat a respectar la llei i a l'estat de dret. I ara m'ha de completar la frase. Si governo l'Ajuntament de Salou a partir del 26 de maig. Diré la veritat a tots els ciutadans i no enganyaré. Moltíssimes gràcies, Pere Lluís Huguet, candidat de Ciutadans a l'Ajuntament de Salou de cara a aquests comicis. Moltíssimes gràcies per haver estat aquí a TAC12 i haver explicat el que és el seu programa electoral, el programa electoral del seu partit. Moltes gràcies i molta sort per aquests comicis. Moltíssimes gràcies. Doncs nosaltres fem ara una breu pausa per la publicitat, molt breu com sàvem, i de seguida tornem a ser aquí. En aquest cas no ens mourem de Salou, però s'asseurà aquí als estudis de TAC12 el candidat del Partit Socialista. No marxin, ara ens veiem.